De Lluç s'il·lumina el pas del seu patró, el Santíssim Crist de la Bona Mort, amb 1.000 coets, una tradició centenària que enguany estrena declaració d'interès turístic autonòmic. Escolta, que he vingut a ser a Bellús perquè m'arriba la informació confidencial de que n'hi ha un Crist que és el que més llum té de tota la comunitat valenciana. Sé que hi ha molts Cristos de la Bona Mort de tota la comunitat, però la forma d'il·luminar el Crist en tot el seu recorregut era a través del foc, i no sols en els coets estos que tiren, sinó que la gent de les portes de casa ficava unes bengales i conforme anava passant anaven encenguent-les. Este coet el portareu en la mà? No, que va, Clàudia. Este coet, per normativa, el tinguem que dur en tenalles. El coet ha d'anar subjecte en tenalles. Estem una tenalla diferent a les que hi ha en altres pobles. Què se va a viure avui en este poble? És una professó diferent. Molta emoció, és... Mira, entra... és diferent. Se'n fan en molts pobles de la comunitat valenciana, però esta és diferent a les altres. La tradició continua, no? Sí, continua de pares a fills i de abuelos. Tinc una alegria sense fronteres. N'hi ha que anar molt equipat. Com veus, anem tots iguals, en la jaqueta vaquera després de protecció portem la gorra, les ulleres per a protegir els ulls, portem guants... Ara no sé jo avui on m'he clavat, eh? T'han portat una perquè no te cremes per si a cas? Molt bé! Estem preparats per tot. Ai, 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 del Crist, ole, ole! Quan, a veure, el Crist avui dormirà en l'ermita, però i l'església? L'església està allà davant a 200 metres. Som camí 36 segons, però si això és un passeig. Ei, José Luis, ai, que tinc moltes ganes de viure el foc per dins. Una processó d'una hora i mitja, no pot ser això? Sí, sí. És que va, encara que no vull, el Cristo i el coet i tot, es va un poc més espaiat de lo normal. Ja aneu per tot el poble, suposo. Sí, sí. Tu tota la vida has sigut també tirador. Tota la vida, sí. Estàs emocionat. Veres. Sí. I tiraria. Però mira, el que no pot ser, no pot ser. No pots tirar en guany els coets. No, ja fa 8 anys que no en tiré. És una emoció que, mentre es puga, ho ha de fer. El foc el dus per dins igual. Sí, sí. Ha començat a ploure 10 minuts abans de que comenci la professó, ací en Bellús, i ací diuen que el ritme no para, que n'hi haurà Crist i que farem recorregut. Quin és el spoiler aixina que mos pots adelantar del que veurem avui o del que se podrà fer avui? És que així no vos puc dir res perquè és una espècie de sorpresa, és una espècie de tiro musical. Ah! I antes de plegar al final, els tiradors de coets veureu com porten el Cristo, com si dic, dins del foc. Això és impressionant. Hi ha que esperar-se al final de la professó, quan fan un art de foc i passa per dins el Cristo. Això és el més emotiu. L'èxtasis. Estàs emocionat? És que ens ha passat el que ens ha passat en el temps i estem tots nerviosos, la veritat. La passió que li tinguem a la professó i al Cristo. I quan falta de la teua família i tot, i veus el Cristo, el foc i tot, això és molt emocionant. Pepe, tota la vida frenant en el foc i en el cor. 30 anys lluitant, però plegar no m'ha plegat. I estàs emocionat, un poc? Molt, molt, molt. Un poc no molt. I un poble menú li costa molt de plegar així. Però bueno, ahí estarem recordant els pobles. Moltes gràcies a vosaltres per vindre.